para que vostè ho entenga. Perquè és raro, eh? Perquè jo m'explique claret. Jo m'explique claret. Això no és una pregunta, és una compareixença, on jo li pregunto una sèrie de coses, que jo crec que ha entès tota la sala. Però jo li les torno a repetir, perquè, escolta, la paciència i el... Jo li he de tornar a repetir. A vostè què li pareix la participació que se li ha donat als treballadors en aquest procés i el fet que Comissions Obreres, un dels sindicats importants en la sanitat valenciana, hagi demanat la dimissió de la gerència, la valoració del Consell? No acabo d'entendre la pregunta. No sé el que quieren que le conteste. Quina valoració fa vostè, que li sembla, que li pareix, que li parece... que Comissions Obreres en este procés haja demanat la dimissió del gerent? Repito, sigo siendo la pregunta. Què li pareix al govern valencià? Què li sembla a vostè, senyor conseller, que un gerent tire als representants dels treballadors d'una reunió? Quina valoració fa d'això? M'entén? Està clara la pregunta, no? Li pareix bé, li pareix... La valoració vol dir li pareix bé, li pareix mal, que en democràcia als representants dels treballadors se'ls tire. No encuentro yo dónde puede estar el kit en esta pregunta. Li ho explique, per si no m'ha entès. El gerent va anar i els va dir: o feu el que jo vos dic i vos calleu, o mireu el que li ha passat als treballadors de Radio Televisió Valenciana, que, per si vostè no ho sap, han tancat Radio Televisió Valenciana i els treballadors estan al carrer. És a dir, els va amenaçar amb que si no feien el que ell dia, els tirarien al carrer. Quina valoració fa el Consell d'això? Vostè, senyor conseller, quan li pregunte quina valoració fa, me vull referir, això li pareix a vostè bé? Li pareix mal? Repito que no entiendo bien cuál es la duda que debo aclarar esta pregunta. Pues sí, tenim un problema. Jo estic preocupada, la veritat, perquè, claro, amb tots els problemes que tenim en esta comunitat, damunt tindré un govern amb dificultats cognitives, que no entén el que se li pregunta, encara que siguin frases senzilles, sense preguntes subordinades, i llavors no és capaç de contestar i complir la seva funció constitucional, és complicat. Porque me he sentido tremendamente ofendida al estar en estas cortes y compartir escaño con personas elegidas democráticamente que utilizan la descalificación y el insulto en la persona del conseller, hablando de dificultades cognitivas, alteraciones de usted no sabe, podía decir. Mire, alteraciones cognitivas desgraciadamente tienen los pacientes que tienen traumatismos cranoencefálicos muy graves, pacientes que trato todos los días en la unidad de daño cerebral desgraciadamente y que ustedes utilizan continuamente para descalificar e insultar a personas que hoy están aquí. Jo he dit que tenim un govern amb problemes, i no només els que coneixem per la premsa, sinó a més amb problemes cognitius. I vostè diu que és que què pena, perquè això ho té gent amb traumatismo craneoencefàlico. El conseller no té un traumatismo craneoencefàlico, té un traumatismo democràtico.